convivència entre pares, mares i fills durant l'estiu pot ser una experiència complexa i multifacètica. Entrevistem a Cristina Rodríguez Lestón, experta en educació emocional i creadora del mètode La Granja, per conèixer més sobre les tendències actuals en criança dels fills. Ha canviat la criança dels fills i ha canviat també la societat en general, així que sí, tenim diversos factors. Un és la hiperocupació, sempre estem tots molt ocupats, hem de fer moltes coses. La segona és l'acceleració del món, sembla que el món s'hagi convertit en una centrifugadora i anem tots una mica corrents, a vegades sense sentits, això fa que a vegades no parem. I el tercer és aquesta, clar, la dedicació professional que cada vegada tots volem, la nostra carrera professional, pares i mares, i llavors els dos agents educadors estan molt més ocupats. Sí. Creus que hi ha tendències de criança noves i diferents respecte a les dels nostres pares? Sí que detectem que no volen renunciar a coses, és a dir, toleren menys la frustració que altres generacions, tenen menys capacitat de sacrifici en relació a altres generacions, és a dir, volen gaudir, no? Tenen aquesta part de joc i que volen gaudir més, i això és fantàstic, és el que altres hem d'aprendre, no? Però, per altra banda, ostres, a vegades confonen, per exemple, l'educació respectuosa, que tothom fa el que vol, no? Els pares millennials són generacions tecnològiques, llavors no veuen el perill que pot suposar l'ús de les pantalles de manera una mica abusiva, no? Hem necessitat uns anys, no?, per veure quin és l'efecte a nivell cerebral de l'ús de les pantalles a nens molt petits, i ja sabem que provoquen una reducció amb el que es diu la corteza prefrontal, que és aquesta part d'aquí, que és on memoritzem, que és on tenim la capacitat de postergar la recompensa, és a dir, de la paciència, on, a més, tenir la capacitat cognitiva, la capacitat també de resoldre problemes matemàtics, de regular els impulsos i les emocions. Ha arribat un moment que quan en aquestes generacions sí que ja fan ús de pantalles, però d'una més mesurada, ara els que ens venen per darrere ja no hi ha tanta mesura, i llavors l'addicció comença a ser un problema molt gran. L'estiu és una oportunitat per a la bona convivència familiar, o un factor estressant entre pares i fills. Quins consells donaries a les famílies per millorar la convivència familiar durant les vacances d'estiu? L'estiu és una oportunitat brutal per parar, i crec que si volem que hi hagi benestar a casa és, ostres, parlem què volem, com vol que sigui l'estiu per tu i per mi, els pares, els fills, què vull que passi aquests 3 mesos. I un cop així ens organitzem. Que necessitem ajuda per un dia concret, demanem ajuda aquell dia. Que necessitem alguna activitat i ens ho podem permetre, fem una activitat. Però sobretot que hi hagi l'oportunitat de parar, d'allunyar-nos de les pantalles i de generar unes rutines que s'aixequin, que tinguin les seves obligacions de casa. A casa no hi ha cap rei ni cap reina de la casa, a casa el que hi ha és un equip format per tots els membres de la família que es recolzen i treballen perquè aquella família hi hagi no només benestar, sinó que l'espai de la llar sigui un lloc de calma i benestar.